Volem que una infraestructura que es va concebre al voltant de la benzina i les grans competicions es transformi. Es transformi per vincular-se a un model d'oci saludable, a la mobilitat verda, a la innovació industrial, al teixit productiu i al territori. Per tant, que hi hagi una transformació també en principis i en valors.